El microcrèdit que la Sònia va concedir al Marc va ajudar a donar llum verda a la seva botiga, que s'il·lumina amb l'energia verda que produeix el projecte de l'Eva. Tot i que per energia, la de la Laura, que ensenya al Lluís que les nostres accions generen un efecte positiu en les persones. I això és fer una banca socialment responsable. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Bona tarda. Gràcies a tots els pares, mares, familiars. Hola, què tal? Bona tarda. Salutacions des d'aquí del municipal de Santa Bàrbara en un nou partit de la jornada aquí al canal Terres de l'Ebre. Estem a punt de viure aquest club de futbol Santa Bàrbara Olímpic Móra d'Ebre de la 11a jornada del grup 1 de la tercera catalana. Partit entre dos equips de la zona mitja de la classificació, partit molt igualat, com dèiem, entre dos equips només separats per un punt. El Santa Bàrbara és novè classificat amb 16 punts i el Móra d'Ebre setè classificat amb 17. El conjunt de la Ribera d'Ebre, que precisament arriba en aquest partit després d'una ratxa boníssima de 3 victòries consecutives contra la Cava, el Flix i el Remolins Vitemi, per contra el Santa Bàrbara, que va enllaçar fins a 5 victòries consecutives. Ara en fa 4 que no guanya, 3 derrotes i un empat l'última jornada precisament en aquest mateix camp contra l'Amposta B. I ara veiem també 4 imatges de la presentació dels equips del futbol base del Santa Bàrbara davant dels aficionats, davant dels pares i mares dels jugadors i jugadores del conjunt planer. Nosaltres ho deixem aquí, agafem posicions, tornem quan estigui a punt d'arrencar aquest partit entre el Santa Bàrbara i l'Olímpic Móra d'Ebre. Lídia Gabres. Jamelona 15, Javi Albion López. El seu entrenador, Carles. Benvinguts a un nou partit de la jornada aquí al canal Terres de l'Ebre. Us saludem des del camp de futbol municipal de Santa Bàrbara, on ja veiem els dos equips preparats, el conjunt local, el club de futbol Santa Bàrbara, i el conjunt visitant al centre d'esports Olímpic Móra d'Ebre. Partit corresponent a la 11a jornada d'aquest grup 1 de la tercera catalana. Dos equips que arriben amb dinàmiques, això sí, molt diferenciades del Santa Bàrbara, que es presenta en aquesta 11a jornada després de 3 partits sense conèixer la victòria, 3 derrotes i un empat. L'últim, aquí al mateix camp, 2-2 contra l'Amposta B. Pel que fa al conjunt visitant, el Móra d'Ebre arriba després de 3 victòries consecutives i un empat. De fet, 3 victòries contra equips capdavanters d'aquesta categoria, com han sigut la Cava, el Flix i l'última jornada 3-0 davant el Remolins Vitem. És hora també de saludar els nostres dos col·laboradors que ens acompanyaran durant la retransmissió d'avui. Saludem per una banda Ernesto Cid, ell és el director esportiu i ha estat també exjugador del Santa Bàrbara. Bona tarda, Ernesto. Hola, bona tarda i benvinguts al nostre poble. D'altra banda, saludem també a Andreu Cano, que també és director esportiu, en aquest cas, del Centre d'Esports Olímpic Móra d'Ebre. Bona tarda, Ernesto. Bona tarda a tothom.
El partit que ja ha arrencat aquí al municipal de Santa Bàrbara. Repassem també ràpidament les alineacions dels dos conjunts. A l'esquerra de les nostres imatges i amb la samarreta d'equip titular blaugrana, juga Juan José Centelles a la porteria, Jordi Rada, Pau Castro, Martí i Genís en defensa, Ivan i Saúl al mig del camp, Cristian Arasa, Ivan Arasa i Callau a la mitja punta i en atac com a davanter centre Amador. I pel que fa al conjunt visitant, a la dreta de les nostres imatges i de blanc i blau, juga Òscar Nogales a la porteria, també una defensa de 4 amb Alexandre, José Luis León, Quim i Dani, mig del camp era Fèlix, Ramon, Sergi i en atac Arnau a una banda i Manol a l'altra, el màxim golejador de la categoria amb 14 gols i Sofian com a davanter centre. Ja, veiem ara la primera falta del partit, falta sobre Callao del Santa Bàrbara, quan en la jugada anterior ja hem vist també el primer remat a porteria del Santa Bàrbara que ha sortit desviat per sobre del travesser. Este és un camp molt petit i qualsevol jugada, qualsevol pilota a la frontal de l'àrea pot acabar pràcticament en ocasió de gol. Sí, evidentment, les dimensions petites del terreny de joc marquen molt i condicionen la forma del joc. Per tant, també tot el que és jugada tàctica, pilota parada, cornes, faltes, té la seva rellevància en aquest camp. No us ho he preguntat a l'inici del partit, això sí que què n'espereu del partit d'avui, Andreu? Arribeu després de 3 victòries consecutives i un empat, després d'un inici una mica dubitatiu, la ratxa de resultats ara és boníssima. Sí, estem en una dinàmica positiva, que tots els equips sempre tenen altibaixos i dinàmiques bones i dolentes, ara estem en una dinàmica bona, de mirar aprofitar-ho. Passa que aquest partit, pues, sempre el camp, com ha dit el company, és reduït, és un joc diferent, hi haurà molt contacte, i, bueno, és un partit diferent, difícil. I el Santa Bàrbara, per contra, que va aconseguir fins a 5 victòries consecutives, de la segona a la sisena jornada, i després ja són 4 partits sense guanyar, amb 3 derrotes i un empat. Sí, evidentment. Com ha dit també el company, doncs les dinàmiques de cada moment són diferents. I ara estem en una mala dinàmica i evidentment avui doncs, el gran favorit és l'Olímpic pel seu joc i pel seu equip que té. No? Però bé, esperem canviar la dinàmica, si no esta setmana, doncs la setmana vinent. Hi haurà servei de banda ara favorable al conjunt visitant. És Dani ja qui està preparat. Veiem que segurament per penjar la pilota directament a l'interior de l'àrea. El remat del davanter ha sortit mossegat, finalment l'ha acabat atrapant sense problemes. Centelles qui ja serveix en llarg buscant per la banda dreta a Callao, ha sortit al tall molt atent la defensa del Móra la Nova, la pilota directament a fora, és Jordi Roda ja qui està preparat per fer efectiu el servei des de la banda. A veure, Cristian Arasa se l'intenta emportar el mig de punta del Santa Bàrbara, segons l'àrbitre hi ha hagut Mantel davanter, recupera la pilota al centre d'esports Móra la Nova. Móra d'Ebre, perdó, Móra d'Ebre. Servei en llarg, s'acaba imposant la defensa del Santa Bàrbara, pilota dividida al mig del camp, el refús que el lluitarà Amador, no hi ha pogut arribar al davanter del Santa Bàrbara, un altre cop servei de banda i segurament aquesta serà la tònica de tot el partit. L'equip que aconseguís que triangular 2-3 passes al mig del camp serà el que crearà més perill. Sí, sempre és important que tingués criteri quan tu tens la pilota i intentar pues, fer una mica de futbol, totes les dificultats que marca, evidentment, el terreny de joc. No? Però jo penso que és important i veig que l'equip avui ha sortit bastant posat i bé, veurem, esperem disfrutar el partit al Mora. Compte aquesta pilota que s'emportava Sofian per la banda dreta, la centrada al segon pal, ha sortit Jordi Roda per enviar la pilota a corner, primer servei des de la cantonada favorable al conjunt visitant, és Sergi qui ja està preparat per penjar la pilota a l'àrea, primera aproximació clara del Móra d'Ebre. La centrada cap al segon pal, no hi ha arribat ningú al remat, la pilota que marxa directament a fora, servei de porteria favorable al Móra d'Ebre.
és Agustí, qui l'envia ja directament a la punta d'atac perquè la baixi Amador. No l'ha pogut controlar, com té el refús que se la pot emportar al davanter. El seu xut desviat directament a córner un altre cop. Primer córner ara favorable, en aquest cas, a les files del conjunt local, a les files del Santa Bàrbara, ja està Callao preparat per servir-lo. Veiem com pràcticament cada refús del porter, cada pilota llarga, es converteix en un córner. En aquest camp, el Móra que s'haurà d'adaptar. Sí, bueno, el que hem dit, és el camp més petit, és un camp on no t'avorreixes perquè tot el rato estàs d'anada i tornada, segones jugades, i estàs d'adaptar, t'has d'adaptar. Els primers minuts són de ficar-te al camp i, bueno, ells han sortit força ben ficats i nosaltres pues, ens hem de començar a adaptar una miqueta. El refús ara de la defensa del Móra d'Ebre, servei de banda favorable al Santa Bàrbara. És Genís ja que la busca un altre cop perquè la pentini Amador, no ho ha pogut fer. Òscar Nogales que ja l'envia cap a León. León que busca l'obertura a la banda esquerra cap a Alexandre. La venia a buscar Sergi, no li ha arribat la passada. Finalment se l'acaba emportant el Santa Bàrbara i el canvi d'orientació de Jordi Roda perquè la baixi Cristian Arasa. Ha estat ara aquí perfecte. Fèlix per recuperar la pilota i a més ha provocat la falta. Ara, tot i això, s'ha equivocat José Luis León amb el canvi d'orientació de pilota directament a fora, servei de banda un altre cop favorable al conjunt local. Ara Cristian Arasa qui s'emporta la pilota al mig del camp, la combinació amb Saúl, el canvi d'orientació del defensor de Santa Bàrbara que no troba el company, i a la juga Sergi buscant la passada cap a Imanol. Hi ha hagut falta del davanter amb la lluita amb Genís, i un Imanol que està en un estat de forma espectacular, 14 gols en 10 partits i màxim golejador de la categoria. Sí, bueno, és un luxe tenir-la a l'equip, la veritat. Ja és un jugador que va fer 35 gols la temporada passada i bueno, va començar els primers jornades una mica fluix, però ja s'ha enxufat i bueno, és un jugador que té el gol entre sella i sella. Salta a la zona de tres quarts, un altre cop i Ivan Arasa qui la guanya, la pilota que li arribarà a Callao al segon pal, ha sortit al tall un altre cop, atentíssim José Luis León. Servei de banda novament favorable al Santa Bàrbara, ja està el capità, està Jordi Roda cap a la pilota per, entenem que penjar la pilota a l'àrea, un equip del Santa Bàrbara que en aquest camp treballa molt bé les jugades d'estratègia. Sí, evidentment, les fores de banda són pràcticament un córner perquè la pilota va directa sempre en busca del primer poste i aviam si algú la pot pentinar cap atràs i podem aprofitar la jugada. De la pilota directament al punt de penal, el cop de cap d'Amador al segon pal, no hi ha arribat Ivan Arasa al remat amb condicions de pilota directament a fora sense problemes per Òscar Nogales. Ja es prepara per fer efectiu aquest servei de porteria. És José Luis. Intenta sortir amb conducció ara al central del Móra, l'envia cap a l'altre central, Esquim, baixa a rebre Sergi, finalment la passada en llarg perquè la lluiti Soufiane. Hi ha hagut falta sobre Fèlix. Una altra oportunitat per al Móra d'Ebre ara per penjar la pilota a l'àrea quan arribem ja pràcticament al minut 10 d'aquesta primera part, minut 9. Santa Bàrbara 0, Móra d'Ebre 0. La centrada al punt de penal, no ha trobat rematador, el xut ara mossegat de Fèlix, la pilota llarga que no la pot controlar cap jugador, finalment se l'acaba quedant Jordi Roda que l'envia en llarg buscant un altre cop el cap de
de Callao, veurem si algú dels dos equips la baixa. Finalment és Fèlix qui se l'emporta cap a la banda esquerra, la passada enrere i el refús un altre cop en llarg. No se l'ha pogut quedar Arnau, pilota ara d'una banda a l'altra, veurem si algun dels dos equips l'aconsegueix baixar. Finalment ho fa Sufian, voltat per dos homes, continua Sufian buscant la jugada individual, no podrà superar Jordi Roda, que ha sortit al tall perfectament, s'ha situat davant del jugador i pilota, i va directament a fora, servei de porteria favorable al Santa Bàrbara. Servei en llarg ja de Juan José Centelles, la lluita al mig del camp, se l'acaba quedant Amador, passada en llarg buscant a Callao, no l'ha pogut controlar l'extrem del Santa Bàrbara, la pilota que marxarà directament a fora. És Arnau qui la intentava controlar, un altre cop Amador, que no dona per perduda cap pilota en busca d'aquestes pilotes, d'intentar-la controlar o d'una segona opció. Sí, Amador Clotet, està en el lluny de Cona, és un delanter que bueno, lucha totes les pilotes, la setmana passada va poder fer dos gols i evidentment és un referent per a nosaltres en les posicions ofensives, com ho és també que participa més en el joc Cristian Arasa. I ara pues, bueno, estem en uns minuts de tanteig del 0-0 i a veure qui és capaç de passar l'ansietat del marcador a l'altre. Veurem qui marca primer. Tot ara que la juga Callao per aquella banda dreta, intentava l'1 contra 1, no ha pogut superar Alexandre. Servei de banda un altre cop que farà Jordi Roda. Servei de banda que no ha estat bo, la pilota refusada, se l'acaba quedant el conjunt visital, compte que s'han equivocat aquí amb la passada, compte aquesta pèrdua, és Callao que intenta el xut molt fluix des de la frontal, directament a les mans d'Òscar Nogales, que ha servit cap a Dani en aquella banda dreta. La passada per a Sergi, envoltat de dos homes, compte el cop d'esperó ara de Sergi, boníssim per superar la pressió, tot i així la passada buscant a Sufian, que no ha estat bona, i el Mora que ha d'intentar això, d'intentar mantenir més la pilota i no entrar al joc del Santa Bàrbara. Sí, hem d'intentar jugar més en curt perquè ja el camp és petit, si comencem a anar i tornar doncs crec que nosaltres tenim més a perdre, més que res perquè l'equip local normalment se coneix més, el camp està més acostumat a entrenar, a jugar i traurem-li més profit. No? Crec que nosaltres hem d'intentar associar-nos més, jugar més en curt i no llançar tantes pilotes. Hi haurà falta ara favorable al conjunt visitant que la posa en joc. És Sergi, la zona de mitjos, buscar la passada en llarg. La pilota que recupera Sufian, el xut des de la frontal directament a fora. Primer xut del Mora d'Ebre a porteria, en aquest cas desviat per sobre de la porteria de Juan José Centelles. Reclamaven ara una falta sobre Amador, l'àrbitre que no ho ha considerat així, la lluita de Cristian Arasa, ara sí que considera que hi ha hagut falta, en tot cas falta favorable al Santa Bàrbara, una altra bona opció per al conjunt local, la lluita de Cristian Arasa, n'ha tret una falta molt perillosa ara per als interessos del Mora d'Ebre. És Ivan Vallès, també hi està Genís. Veurem finalment qui serveix aquesta falta. Sembla que serà Ivan, dorsal número 17, amb la seva cama dreta.
És Genís amb la cama esquerra, compte el xut de Genís, gol, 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 gol del Santa Bàrbara, primer gol del partit, s'avança el conjunt local, molt bon gol de falta de Genís, amb la seva cama esquerra, enganyat al porter, enganyat a Òscar, que es pensava que la tiraria pel primer pal, la pilota al pal del porter, Òscar que ha fet la passa en direcció contrària, s'ha vist sorprès, Genís que posa el primer gol al marcador al minut 15 d'aquesta primera part, Santa Bàrbara 1, Olímpic Mora d'Ebre 0. Sí, no, ja ho has dit bé, i fa la passa i clar, el porter tria, sempre tria el pal i bueno, li ha tirat molt bé i no, res a dir, a ficar-nos al partit ràpid i a intentar recuperar-nos. Bueno, Genís també va marcar un gol paregut al camp de la Cava i s'està convertint en un gran especialista en les jugades de falta i de pilota aturada. És una clau del partit i jo veig el Santa molt posat aquest primer quart d'hora i espero que sigui així durant tot el partit. Gran gol de Genís, des de luego. I ara servei des de corner favorable al Mora d'Ebre, la pilota al primer pal que no ha trobat rematador, servei de banda ara un altre cop favorable al conjunt local. Intentava la combinació Sergi amb Alexandre, la passada buscant a Sufiana a l'interior de l'àrea, no ha aconseguit rematar el davanter del Mora d'Ebre. Servei de porteria, en aquest cas ara favorable al Santa Bàrbara, que recordem s'ha avançat al marcador tot just fa un minut. Ha marcat Genís, Santa Bàrbara 1, Mora d'Ebre 0. Tota en llarg buscant a Callau, com té, pot intentar l'1 contra 1 l'extrem del Santa Bàrbara, la seva centrada rebotada en Alexandre directament a fora. Un altre cap, també en un Callau molt actiu per aquesta banda dreta, perquè pràcticament tot el joc del Santa Bàrbara va per aquesta banda, el joc ofensiu. Sí, Callau és un bon referent, és un bon jugador planer, jove, que és el que busquem també a la plantilla, que juguen els màxims jugadors locals possibles. I bé, jo sempre veig que en ell, bueno, és un jugador que es busca tant en ell com el Cristian Arasa. Avui també he comentat que hem fet alguns canvis tàctics. El remat ara al servei de banda, aturada boníssima ara d'Òscar Novales, que ha salvat el segon aquí. Sí, sí, bueno, el que hem dit abans, totes les jugades d'estratègia, siguin bandes, siguin corners, pues són perill i hem d'estar atentos. I si no estem atentos a les marques, pues te pot passar això, no? I el que deia un Santa Bàrbara, que abans també ha comentat el president, amb 14 jugadors del planter del primer equip. Sí, un dels reptes de l'equip o dels objectius és que juguen els màxims jugadors locals possibles i aquest evidentment és un, bueno, dels reptes del Santa, no? Que sigués un equip local. Jo només comentar que avui hem fet dos canvis tàctics importants que estic veient, que és que el capità Jordi Roda, que és un esquerrer nato, avui està jugant de lateral dret, cosa que no és gens habitual, i també hem recuperat l'Arasa de Mas d'Enverge, que també jugava mig de camp, que estava lesionat, i per tant veig que aquests dos canvis ens estan donant a hores d'ara un bon resultat, tot i que és molt pronta i el partit només acaba de començar. És Callao, precisament, qui la juga un altre cop, bona combinació ara amb Saúl a la zona de mitjos, i de moment que el gol que no ha canviat el partit i el Santa Bàrbara sembla més posat. Sí, el Santa Bàrbara, ja ho he dit, ha sortit més ficat, i bueno, nosaltres no hem d'entrar al partit, hem de començar a poder combinar alguna jugada, a intentar apretar centelles a la porteria i bueno, a veure com va. Tenim nosaltres també avui, doncs, tenim baixes, tenim dos juvenils a banqueta, que és l'Àlex, el porter, i l'Edu, són dos juvenils. L'Edu és juvenil de primer any, que tal diu també, vull dir, i bueno, això que al final els clubs petits i ens hem de que tenim futbol base, si no traiem això, doncs malament, no? El club nostre també va fer una aposta pel quart de catalana pensant en això, que tots són jugadors de la casa, m'he dit precisament per això, perquè si no la funcionalitat del futbol base perd la seva cosa, no? Sí, s'ha tirat. Hi ha hagut ara falta favorable al Santa Bàrbara, és Ivan Arasa qui està sobre el terreny de joc i l'àrbitre que ensenya la primera groga del partit, targeta groga per Sufiant, qui precisament ja es va perdre la setmana passada el partit per sanció després de veure una doble groga en la victòria del Mora d'Ebre
2-4 al camp del Flitz. Servei en llarg de Centelles, no aconsegueix trobar cap company, la baixa Sufia, la intentava controlar Sergi, el refús ara de Genís, que no ha estat bo, pilota directament a fora i a la posa en joc el Móra d'Ebre. Alexandre busca la combinació per aquella banda dreta, la passada enrere, el refús d'Òscar Nogales, que no ha estat bo, pilota dividida que s'acaba emportant el conjunt local, l'obertura a la banda dreta cap a Callau, la centrada al segon pal molt passada directament a fora sense possibilitat de trobar cap company per rematar. Esquim que intenta sortir ara amb la pilota des del darrere, la passada en llarg, no hi ha arribat Ramon, finalment sí que ho fa Sergi. Obertura la banda dreta que buscava la combinació amb Imanol. No hi ha aconseguit l'extrem del Móra i compte ara la contra del Santa Bàrbara. És Amador, la centrada al punt de penal cap a Callau. El remat de l'extrem del Santa Bàrbara desviat a la dreta de la porteria de Nogales. Una altra molt bona opció per al Santa Bàrbara, que recordem ja està guanyant 1-0, ha marcat Genís al minut 15, Santa Bàrbara 1, Móra d'Ebre 0, al minut 22 ja d'aquesta primera part. Bé, comentar que el Santa està posat. Per nosaltres és important que participi una mica més del joc Cristian Arasa, que no està entrant massa en joc, i ojalà comencéssim a buscar-lo més. Però bé, estic content perquè veig els jugadors respecte a la setmana passada molt més concentrats, som sabedors de la dificultat del contrari del dia d'avui i com que el futbol sempre és psicològic, veig que avui la gent està molt i molt posada. Ara la pilota que s'intentava emportar Sergi, hi ha hagut falta favorable al Móra d'Ebre, falta molt perillosa que ha provocat aquí el mig centre del Móra d'Ebre en la lluita en aquesta pilota, emportant-se-la entre dos, tres homes, i ara oportunitat boníssima per al Móra d'Ebre en aquesta falta. Sí, la veritat que Sergi és el jugador que ara mateix està al mig del camp llegint més la necessitat de baixar la pilota i de jugar, i bé, en aquesta jugada a veure ara, sobretot Ramon, que és un molt bon tirador de faltes, a veure què tal. Està preparat, com bé ha dit Andreu, Ramon, també està Sufiana amb cama esquerra, sembla que finalment segurament sigui el dorsal número 7 del Móra d'Ebre, corroca la barrera Juan José Centelles, recordem que ha estat precisament el Santa Bàrbara qui s'ha avançat al marcador també amb un gol de falta, amb un gol de Genís. És Ramon qui va cap a la pilota, la plaçada a punt del pal del porter, l'aturada en dos temps espectacular la de Juan José Centelles, que acaba de salvar l'empat del Móra d'Ebre, acaba de salvar el Santa Bàrbara en aquesta aturada en dos temps. Sí, Juanjo, la veritat és que és una garantia baix dels pals, és un porter que cada jornada jo crec que fa dos o tres aturades meritòries de gol, i és un luxe tenir el Juanjo a les files del Santa, un autèntic porter, i la veritat és que l'Olímpic ha tirat molt bé la falta. I Ramon, que intentava sorprendre també tirant la falta amb potència pel pal del porter, Juanjo, que ha resolt molt bé, no només la primera, sinó la segona jugada. Sí, Juanjo, la veritat que el conec, és un molt bon porter, sobretot és un porter que baix dels pals té molts reflexes, és un gat, i bueno, l'ha parat molt bé les dues, perquè no era fàcil la segona jugada parar-la. És Alexandre ara qui intenta baixar aquesta pilota, el refús en llarg buscant a Imanol, no hi ha arribat, és Cristian Arasa qui la baixarà per part del Santa Bàrbara, marxa del primer, l'àrbitre que dona la llei de l'avantatge, finalment sí que acaba xiulant la falta de Fèlix sobre el mig a punta del Santa Bàrbara. Quan veiem també ara a Sergi amb
amb problemes físics. Sembla que ha estat una estrabada muscular i no podrà seguir el mig centre del Móra d'Ebre, que estarà sempre un dels millors de l'equip en aquests primers 25 minuts ja de partit. Pues sí, és un problema, ja pel partit d'avui i pel futur, perquè si ha notat punxada a l'isquio, pues veurem a veure què té, però sembla ser que sí, que demana el canvi, que no pot seguir, a veure l'abast de la lesió. Però això sí que abandonarà el terreny de joc pel seu propi peu. De moment es queda amb 10 homes el Móra d'Ebre, que recordem perd 1-0 al minut 25 d'aquesta primera part. Ha marcat Genís un golàs de falta al minut 15, Santa Bàrbara 1, Móra d'Ebre 0. És Genís, un altre cop preparat per penjar la pilota a l'àrea. La jugada d'estratègia en curt compte, que era boníssima, buscant la passada per Callau. El refús de la defensa, s'acaba la pilota, quedant la pilota ara Cristian Arasa. Passada boníssima, buscant Amador. L'1 contra 1 contra el defensor, no pot superar-lo. Servei de porteria favorable al Móra d'Ebre. És José Luis León, que surt ja amb conducció des del darrere a buscar algun company. Finalment, la passada en llarg perquè la controli Manol. S'ha equivocat amb el control aquí, el màxim golejador de la categoria, el màxim golejador del Móra d'Ebre, el refús, això sí, del Santa Bàrbara, que també ha marxat directament a fora. Com que ara la passada sí que és boníssima per Imanol, això no ho sol perdonar. Ha sortit al tall espectacularment el defensor del Santa Bàrbara per evitar el que segurament hauria estat l'empat del Móra d'Ebre. Molt bona oportunitat la que ha tingut ara aquí Imanol. I un altre cop que no arriba al remat. Doble ocasió al minut 27 d'aquesta primera part per al Móra d'Ebre. La primera d'ella és molt clara. Sí, la veritat, el defensa està molt ràpid tapant perquè Manol ja estava xutant i aquesta segona pues, no ha pogut enganxar-la bé. Bueno, és bo tindre aquestes arribades perquè això farà que l'equip tiri una miqueta avant. Ara pues, bueno, el canvi, pues, suposo que canviarem una mica el dibuix perquè entra Sergi Enguera, que suposo que jugarà en el doble pivot, i canviarem a 4-2-3-1. Però bueno, una llàstima a la lesió perquè és un jugador molt important per l'equip. Pilota de Juan José Centelles va a la zona de tres quarts, la salta Amador, també ho fa Ivan Arasa, que reclama una falta, l'àrbitre que no ho considera així, i és Òscar Nogales que envia la pilota directament a fora. S'han fet mal els dos jugadors, tant Ivan Arasa per part del Santa Bàrbara com Quim per part del Móra d'Ebre, amb un xoc de cap. Fa molt fred també aquí a Santa Bàrbara, i ara mateix que els dos que estan estabornits, sembla que ja es recuperaran, això sí, sense més problemes. És d'aquelles jugades que no t'esperes i que estàs molt de mal. Sí, perquè han anat els dos a una pilota, un mirant cap a cada costat, i han xocat en els caps i fa mal, i en el fred més encara. Sí, ja he vist que és una jugada molt noble per part dels dos, van anar per la pilota, però tenen la mala sort de xocar. I bueno, m'ho sap greu per la lesió del jugador del Móra, perquè és un plaer veure este migcampista com raceja la pilota, els quilòmetres que fa, i em sap greu, tant de bo no estigui moltes setmanes de baixa. Sí, també li desitgem el millor a Sergi, que recordem s'ha retirat lesionat tot just fa 3 minuts, em sembla que serà un tema muscular. És ara Callau, un altre cop per aquesta banda dreta, buscava la passada al segon pal, s'ha equivocat aquí ara amb la passada l'extrem del Santa Bàrbara, i és Alexandria qui l'intenta traure per aquella banda dreta. La combinació amb Fèlix, passada per Sufian. Sufian que busca el canvi d'orientació, compte que la pilota queda curta. L'ha enviat enrere un altre cop Genís, molt bé, cap aquí a l'atrapi Juan José Centelles, perquè estava preparat, i Manol, com sempre, amb la canya a punt. El servei en llarg, que és Amador, un altre cop qui l'intentava baixar, s'emporta la pilota Ramon, passada en llarg, que ha saltat un altre cop Jordi Roda, que s'emporta la pilota per aquella banda dreta i la busca la passada ja en llarg
cap a Callao, és Amador qui la baixa ara, compte el xut d'Amador, ha estat Alexandre qui ha posat la cama perquè aquest xut anava en direcció a porteria i era perillosíssim. És ara Ivan Arasa qui se l'emportava per la banda contrària, l'àrbitre que considera que la pilota havia sortit per la línia de fons, servei de porteria que ja està preparat per fer efectiu Òscar. Pilota per a Quim. La baixa a rebre Fèlix, és precisament qui la rep, i li torna al seu central, que ja surt amb conducció des del darrere. Canvi de joc, que la baixi Ramon. La recuperació del jugador del Santa Bàrbara, falta de Ramon. El central, que de moment està molt ben posat, com deia, sobre el terreny de joc, només ha concedit aquella ocasió i cada cop que s'aproxima a les immediacions de l'àrea del Móra d'Ebre crea perill amb Callao, amb Amador i sobretot amb Cristian, que tu també has dit que no estava intervenint i hauria d'intervindre una mica més. Sí, per nosaltres és, pel joc ofensiu és important que participi més Cristian. De totes formes, esta primera mitja hora podríem dir que si estéssim empatats tampoc no seria injust. Crec que l'Olímpic ha tingut les seves ocasions i el Santa, bueno, sabem que serà un partit llarg, serà un partit molt tens, de molta tensió, però avui estic content perquè hem sigut capaços de ser nosaltres els que marquéssim primer. I això sempre és un factor important. I nosaltres som un equip que fa pocs gols, i jo fa setmanes que reclamo, que és molt fàcil de dir, però difícil de fer, que la porteria la mantinguéssim a zero. I crec que aquesta és una de les claus d'este Santa. I esperem que continuï així el partit. Fins a aquesta jornada són 18 gols a favor del Santa Bàrbara, 15 en contra. El Móra d'Ebre, això sí que és un equip amb molt potencial defensiu, amb 27 gols a favor, però clar, és que 14 d'ells han estat del mateix jugador, i en aquest segurament el partit on tinguem menys opcions. Sí, perquè bueno, és normal, eh? Manol és un jugador que aprofita molt els espais, les situacions entre línies, entre centrals i laterals, i aquí hi ha pocs espais, de seguida estem anar i tornar, és normal, però bueno, és un jugador que n'he tingut mitja i esperem que en tingui una perquè la sol fer. Ja, falta ara favorable al Santa Bàrbara, falta perillosa, pràcticament un córner. Ocasió per al conjunt local que per intentar ampliar el marcador, que recordem que guanya 1-0. La pilota centrada al segon pal, el xut directament a fora, servei de porteria favorable al Móra d'Ebre. Cristian Arasa qui s'intenta portar la pilota per aquella banda dreta, reclamen una falta sobre el jugador de Santa Bàrbara, l'àrbitre que no ho ha considerat, és Fèlix qui la puja ja en conducció. La passada per Imanol, s'ha equivocat amb el control, el refús del jugador del Santa Bàrbara que acaba tocant en un jugador del Móra, i ara servei de banda favorable al conjunt local, mentre Cristian Arasa reclama la falta de la jugada anterior, no sé com ho heu vist aquí, sembla que li poden donar un cop a l'estómac, que en tot cas l'àrbitre que ha considerat que no era suficient per xiular la falta. Bueno, qui mana és l'àrbit i ell està més prop que nosaltres, i si ell no ha vist res, doncs evidentment cal respectar sempre la decisió de l'àrbit, tot i que sembla que l'ha pogut tocar, però res a dir, és l'àrbit qui mana. Sí, bueno, des d'aquí hi ha un munt de jugadors, no poca cosa hem vist nosaltres, però bueno, l'àrbit està més a prop, és qui pren les decisions. Respecte a el que deia abans ara Cristian, que deia, doncs que sí, és veritat que nosaltres sabíem que és un jugador molt perillós perquè té molta qualitat. Jo crec que jugant a banda li perd una mica perquè és un jugador que a mitja punta fa més mal, però bueno, l'entrenador ho sap treure-li millor el rendiment que nosaltres, no? És el Mor ara qui intenta sortir des del darrere, la lluita de Ramon, finalment se l'acaba emportant un altre cop el conjunt local, que està guanyant la majoria d'aquestes pilotes, d'aquestes segones pilotes, i en un camp com aquest, això és mig partit. Sí, però bueno, ja veus, és anar, la perdes, la recuperes, la perdes, la recuperes, s'ha d'haver més control. L'equip que tingui una miqueta més de control se farà en el partit. Sí, ja ho hem dit, però no ser tampoc repetitius. Els partits aquí a casa els marca el terreny de joc. I sí que està clar que nosaltres, evidentment, estem més acostumats. Però, per exemple, jugadors com Cristian Arasa brillen més quan anem fora de casa a camps grans
que no passa a casa. El que passa és que per nosaltres és un referent molt, molt important, no només pel que fa, sinó pel que dona als companys, i et dic, brilla més fora de casa que inclús al nostre estadi, perquè són jugadors tècnics, com han dit el tema de l'Imanol, que també necessiten espai, veuen molt bé la jugada, s'anticipen, pensen ràpid, i bé, són jugadors que, bueno, però bueno, ens hem d'adaptar a totes les situacions, i quan se juga a casa s'ha pues, de jugar com toca, que és jugar ràpid, no encantar-se i ser sobretot molt, molt eficients. Sobretot en jugades com la que acabem de veure, amb una pilota bombejada, el control, tant ell com Amador són especialistes en controlar aquestes pilotes i repartir joc cap a Callao, cap a la incorporació també d'Ivan Arasa. La falta ara favorable al Santa Bàrbara, la pilota penjada ha quedat curta, pot sortir a la contra Mora d'Ebre, l'acabarà recuperant el Santa Bàrbara, Ivan Arasa, Cristian Arasa, un altre cop qui s'emporta la pilota per aquella banda esquerra, no ha pogut superar ara el seu defensor, tot i això l'acabava recuperant Ivan Arasa, finalment servei de banda favorable al Santa Bàrbara, que ha estat aquí ara molt actiu en la pressió per evitar la contra del Mora. Sí, sí, el tema, de, si seguiu a Ivan Arasa, és un migcampista molt honrat, treballador, i evidentment aquí el camp mos dona molt de rendiment. Tant ell com el seu cosí Cristian, són els dos nois de Masdenverge que juguen en Natros, són jugadors que bueno, podrien perfectament jugar en categoria superior. Reclamava ara la falta precisament Cristian, també la reclama el defensor del Mora de la Nova, finalment l'àrbitre que no xiula ni una cosa ni l'altra, servei de porteria, ja la té Quim. Passada en llarg per a que la pentini Sufian, el refús de Castro, la lluita al mig del camp, se l'emportava Saúl, hi ha hagut falta sobre el mig centre del Santa Bàrbara. És Genís ara qui busca el canvi d'orientació cap a aquella banda dreta un altre cop per a que la baixi Callao. S'ha de la zona de mitjos. Buscava la combinació de Saúl amb Callao, s'ha equivocat ara amb la passada al mig centre del Santa Bàrbara. I això acaba recuperant la pilota, és Amador. I té sol a la banda esquerra Cristian Arasa. No li fa la passada, la incorporació de Saúl per la banda dreta, la centrada al segon pal, compte el remat d'Amador i l'aturada d'Òscar Nogales, de un altre cop evitant el segon del Santa Bàrbara. No sé si ha sigut més rematada o un control que se li ha escapat, però que pràcticament s'ha convertit en el segon. Sí, des d'aquí ha semblat que ha empenyat la pilota més que rematar, no ha rematat, no ha xutat, i jo crec que tocava xutar, però bueno, bona jugada del Santa. Sí, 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 la veritat és que Amado ha pogut rebre, conduir, girar-se, girar-la. Jo crec que hem d'estar més agressius, sobretot en aquesta zona, perquè si no tot això, mira. Compte ara el remat de cap un altre cop d'Amado al segon pal, molt sol, estava molt sol al segon pal. El remat de cop que ha sortit desviat a la dreta de la porteria de Nogales, això sí, fregant el pal. Dos de seguides acaba de tenir aquí el màxim golejador del Santa Bàrbara. Dos de seguides que acaba de tenir Amado per situar el 2-0, el marcador al minut 38 d'aquesta primera part. Sí, hagués estat un gol psicològic ja tal com estem entrant al minut de joc, i realment ha sigut una llàstima perquè penso que la cosa ha sigut molt i molt clara, però bueno, per poc, que hem de dir. És el conjunt visitant que hi ha les jugades del darrere, Quim. Passada en llarga, un altre cop de Quim buscant per a Sufian, la pentinada de Sufian, la pilota que li arribarà a Fèlix, la centrada del migcampista, la sortida de Centelles, la pilota que li caurà al segon pal, un altre cop a Ramon, passada interior, finalment la centrada a l'interior de la petita, el cop de cap del davanter del Mora de Nova, reclamen un possible penal, finalment l'ha acabat atrapant Centelles sense problemes, i és Amador qui baixa la pilota un altre cop espectacularment amb el pit, intentava marxar de dos defensors, no ho ha aconseguit, i ara la guanya Ramon a la zona de mitjos. Passada en llarg que buscava a Imanol, la pilota que se l'acabarà emportant Cristian Arasa. Canvi d'orientació buscant ara un altre cop a Amador, reclamen l'àrbitre fora de joc, no ho ha construït així, la pilota que no surt, i finalment acaba xiulant la falta del davanter, pilota que recuperarà el Mora d'Ebre al minut 40 d'aquesta primera part. Recordem,
ha marcat Genís l'1-0 al minut 15. Servei de banda ara del Mora, s'acaba emportant la pilota Sufian, la passada en llarg cap a Imanol, no ha pogut superar el seu defensor, és Fèlix ara a la frontal de l'àrea, el xut de Fèlix amb l'esquerra directament a fora, molt desviat per sobre la porteria de Centelles. Mirarà aquest xut de Fèlix molt per sobre el travesser. Mora que pràcticament no s'ha aproximat a l'àrea, però no ha xutat a porteria. Només aquell xut de falta és l'única intervenció de Juan José. Sí. A veure, arribem fins a la zona de finalització, però allí no acabem de definir o de fer bones jugades o acabar porteria. Almenys Centelles que les pari, no? Però bueno, a veure, ja a minut 41, ara potser quasi arriba a mitja part i intenta corregir coses. És Genís ja qui fa efectiu el servei de banda, buscant un altre cop per a que la lluiti Cristian Arasa, que finalment acaba forçant el corner quan ha estat envoltat de dos homes. Això Cristian ho fa perfectament i està preparat un altre cop Genís per servir des de la cantonada. Una nova oportunitat per al Santa Bàrbara de penjar la pilota a l'àrea i fer el que seria el segon gol del partit. La centrada cap al primer pal, el cop de cap, la pilota dividida, l'acaba refusant la defensa del Mora. També hi havia falta sobre José Luis León, que ha quedat este sobre el terreny de joc. L'àrbitre que ja es va a preocupar pel seu estat. Diu, Andreu, que ha estat una pilotada a la cara en el primer remat. Sí, ha estat una pilotada al remat que després ha continuat i ha pitat planxa a la disputa, ha pitat planxa de l'equip de Santa Bàrbara. I aquestes pilotes també són d'aquelles que fan molt, molt de mal també amb el fred quan et xuten i sobretot és perquè no t'ho esperes i quan et ve la pilota ja no pots reaccionar. Sí, estic segur que aquest jugador del Morà no està en terra perdent temps, sinó que aquest jugador, el valent que és i noble, si està al terra és perquè realment ha rebut un impacte i esperem que es pugui recuperar l'abans possible. Sí, fa fred. La setmana passada un jugador d'una pilotada aquí al costat ha portat 3 dies una orella que semblava, sí, però enorme, eh? Del fred, és que és bàsicament perquè com el cos està molt fred, l'impacte, pues, bueno, és dolorós. En tot cas, que es podrà recuperar sense més problemes i podrà seguir el partit. La pilota en llarg ja d'Òscar Nogales cap a la zona de mitjos. Se l'acaba quedant Arnau. La lluita dels dos equips, la pilota refusada per a que la baixi Amador cap a Cristian. Hi haurà servei de banda favorable al Mora la Nova, Mora d'Ebre. Cristian que reclamava que era servei de banda favorable al Santa Bàrbara. Almenys és Fèlix ja qui la intenta controlar la zona de mitjos, la passada en llarg que no trobarà cap company, se l'acabarà quedant Juan José Centelles sense problemes quan ja estem pràcticament al minut 45 d'aquesta primera part. Santa Bàrbara 1, Olímpic Mora d'Ebre 0. La pentinava ara Callao, no trobarà cap company, pilota directament
A fora servirà un altre cop de porteria Òscar Nogales. Veurem si l'àrbitre afegeix almenys un minut o dos per les interrupcions de la lesió de Sergi, també de José Luis León amb la jugada anterior. És precisament qui puja la pilota, la passada en llarg cap a Sufian. Compte que li pot caure un altre cop al jugador del Mora. El xut directament a fora. Ha estat Anguera, que recordem s'ha incorporat al terreny de joc substituint a Sergi. Ocasió ara molt clara la que ha tingut ja les acaballes d'aquesta primera part. Anguera per situar l'1-1 al marcador. Sí, sí, està l'efecte òptic, ha fet que gent cantés gol. Sí, bona jugada, doncs ara bé, hem estat prop de la segona jugada i han pogut acabar porteria, és això el que hem de buscar. Sí, sí, realment l'efecte òptic m'ha semblat a mi també que era gol. I el que espero és que el cansament físic no faci senyal en la concentració tan bona que hem tingut els dos primers 45 minuts. Jo estic content, li estem competint a un gran equip com és l'Olímpic, però tinc una mica de respecte pel tema del cansament, aviam com afectarà la concentració de l'equip, que fins ara per a mi ha estat impecable. Per a la recuperació de Callao a la zona de mitja es pot sortir a la contra el conjunt local, finalment Ivan Arasa no ha pogut superar els seus defensors, és Callao un altre cop, això sí que s'emporta la pilota més les que ningú, la centrada cap al segon pal, l'acabarà guanyant Saúl quan l'àrbitre xiula la finalització d'aquesta primera part aquí al Municipal de Santa Bàrbara amb victòria del conjunt local per 1-0. Santa Bàrbara 1, Olímpic Móra d'Ebre 0. Ha marcat Genís al minut 15 d'aquesta primera part en un partit molt igualat on el Santa Bàrbara segurament hagi tingut les millors ocasions, però el Móra no li ha perdut la cara en cap moment. També ha tingut la seva oportunitat. Nosaltres tornem quan comenci la segona part. El microcrèdit que la Sònia va concedir al Marc va ajudar a donar llum verda a la seva botiga, que s'il·lumina amb l'energia verda que produeix el projecte de l'Eva. Tot i que per energia, la de la Laura, que ensenya al Lluís que les nostres accions generen un efecte positiu en les persones. I això és fer una banca socialment responsable. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Salutacions de nou des del Municipal de Santa Bàrbara, on estem vivint aquest partit de la jornada entre el Santa Bàrbara i l'Olímpic Móra d'Ebre. Recordem, guanya el conjunt local per 1-0, s'ha avançat al marcador amb un gol de Genís al minut 15 de la primera part. Ja comença aquesta segona aquí al Municipal de Santa Bàrbara, aquí al canal Terres de l'Ebre. Una primera part molt igualada entre dos conjunts que han tingut les seves oportunitats. Com hem dit, el Santa Bàrbara s'ha avançat al marcador. I Òscar Nogales, el porter del Móra d'Ebre, que ha evitat segurament el que hauria pogut estar el segon i inclús el tercer. I el Móra d'Ebre, tot i això, que també ha tingut la seva oportunitat, no li ha perdut la cara del partit, això sí, ha d'intentar tenir més calma a l'hora d'arribar a zona de tres quarts i de finalització. Sí, exacte. A veure, els primers minuts jo crec que Santa Bàrbara ha sortit millor, ha estat més ficat al camp, ha entrat ràpid al partit i el gol l'ha ajudat també a calmar una mica tot. I l'Olímpic al final de la primera part, doncs, jo crec que ha estat bé, i ara el que ha de fer és això, continuar en la línia del final de la primera part i intentar apretar. Bueno, nosaltres estem... Bueno, estic molt content de com ha anat la primera part, perquè hem sortit molt concentrats, i esperem que aquesta segona part, pues, repeteixo, el cansament no fluixi en el tema de la concentració de l'equip. Veurem, segur que si era un partit molt llarg, molt disputat, i crec que per a guanyar aquest partit tenim que fer un altre gol. L'1-0 és massa just, i si no marquem un altre, jo crec que es podria vindre l'empat. Ara el conjunt local que intenta sortir des del darrere la pilota d'Amador cap a la zona de mitjos. L'obertura
d'Ivan, com era la passada, buscant la velocitat de Callao per aquella banda dreta, i ha arribat el jugador del Santa Bàrbara, finalment l'àrbitre que diu que no, que la pilota ja havia sortit per la línia de fons. Servei de porteria favorable a Òscar Nogales, que recordem ha estat segurament un dels millors jugadors del Mora a la primera part, i quan passa això doncs no és bo. Sí, la veritat és que ha estat bé en les accions que tenia que estar i ha tret pilotes importants, i és això, el porter mai pot ser el... I ara el xut que intentava el conjunt visitant, l'aturada un altre cop de Centelles, que ha evitat aquí ara sí l'empat del Móra d'Ebre. Sí, sí, pues mira, parlant de porters, d'un porter a l'altre, jo crec que avui hi ha dos grans porters al camp, i això es nota en les aturades que estan fent. Primera ocasió d'aquesta segona part, en aquest cas favorable al Móra d'Ebre, quan en la primera havia estat el Santa Bàrbara qui havia tingut les primeres ocasions. Sí, l'Olímpic queda clar que, bueno, ha deixat clar les seves intencions de segona part, que és anar per l'empat i per la victòria si pot, i bé, esperem que el Santa no faci fallos com hem fet ara, i tenim que rebutjar la pilota en contundència i no deixar-la morta dins l'àrea, perquè si va als peus dels dos jugadors que té l'Olímpic, l'empat se podria produir. Sort que Juanjo sempre tenim atent, i evidentment queda clar que és un senyor porter. La lluita ara a la zona de mitjos l'ha acabat refusant Fèlix, finalment ho fa Ivan, se la queda Amador a la zona de tres quarts, hi ha hagut falta claríssima sobre el davanter del Santa Bàrbara, que no està tenint les seves opcions de cara a porta, però està fent un partidàs també a l'hora de quedar-se controlar aquestes pilotes. Sí, la veritat és que Amador és un clar referent, és el nostre killer, i sap aturar molt bé la pilota, sap jugar molt bé d'esquena a porteria, i evidentment per nosaltres sempre és un punt d'apoyo quan mos ajuda al contrari poder-la despejar i que l'agafi Amado, i així anem incorporant l'equip cap al davant. És Ivan Vallès, que ara està preparat per servir aquesta falta, també ho està Genís, finalment serà el migcampista del Santa Bàrbara, el xut directe des de molt lluny, ha estat ara aquí també atent Òscar Nogales per refusar aquesta pilota a córner, xut espectacular des de molt lluny d'Ivan Vallès. Servei des de la cantonada al segon pal, el remat refusat, li pot caure la pilota un altre cop al jugador del Santa Bàrbara, finalment el refús de la defensa acaba rebutjant precisament en Ivan Arasa, la pilota directament a fora, servei de banda favorable al Móra d'Ebre. En tot cas serà finalment favorable al Santa Bàrbara, és Genís ja qui està preparat per penjar la pilota directament a l'àrea per Cristian Arasa, envoltat de dos homes, veure si finalment es pot emportar la pilota. Hi haurà córner favorable al Santa Bàrbara, amb Cristian Arasa també un altre dels artistes a l'hora d'aguantar aquestes pilotes. Callao qui va cap a la pilota, finalment serà Genís, recordem l'autor de l'1-0 que de moment està al marcador aquí al municipal de Santa Bàrbara, al minut 6 d'aquesta segona part. La pilota que li torna a caure a Genís, la centrada cap al segon pal molt passada, el refús del Móra que no és bo, finalment en segona instància sí que acaben refusant la pilota, tot i que és el Santa Bàrbara qui es torna a emportar l'esfèric, la pilota ara dividida per a que Imanol la deixi molt bé cap a Sufian. La passada un altre cop cap al màxim golejador del Móra la Nova i màxim golejador de la categoria, que no ha pogut superar el seu defensor. És ara Ramon qui se l'emporta per aquella banda dreta. El retall de Ramon està molt sol ara al davanter del Móra, de buscar algun company. Intentava tirar el cop d'esperó, l'ha recuperat Saúl i sortia a la contra Amador, l'àrbitre que considera que no hi ha hagut falta, i pilota un altre cop per al Ramon, que és la corporació per banda dreta, la passada enrere, la pilota al segon pal, no ha pogut trobar rematador, reclamen penal sobre el jugador del Móra d'Ebre, sessió en aquest cas, per a mi era, inclús podríem dir que involuntari, la sessió enrere, en tot cas, els jugadors del Móra que l'han reclamat, no ha pogut aquí trobar
el remat al segon pal, Sufian, perquè estava amb la canya. Puli, molt bona aproximació un altre cop del Móra d'Ebre en el minut 7 ja d'aquesta segona part, i el xut ara de Sufian, molt desviat per sobre del travesser. Acabem de viure dos minuts amb molt bones aproximacions del Móra d'Ebre. Primera jugada, no sé com l'heu vist, de la possible sessió, i ara aquest remat de Sufian desviat. Bueno, la primera jugada, doncs no, que hi ha molta gent, no ho veiem, reclamen, jo està clarament que reclamen sessió perquè és una pilota que queda atrás i l'acaba arribant a Juanjo. Jo no veig com arriba, des d'aquí crec que no s'ha vist, però bueno, ells reclamen sessió, suposo que estaven allí, és el que han vist. I la segona jugada, doncs bueno, molt bona jugada també a l'espai i el tiro massa alt. Bé, no ho veiem molt bé, però jo crec que sí, jo crec que és sessió, però bueno, l'àrbit no ho ha considerat així i no l'ha pitat. I respecte al de Sufian, doncs me preocupa que veig l'equip un pèl menys concentrat de com hem arrencat la primera part. I no podem donar-los ni distància ni metres a jugadors d'aquesta categoria. Per tant, tenim que ajustar una mica més el que és el marcatge defensiu. Pràcticament ha tingut el Móra les mateixes aproximacions en 8 minuts aquesta segona part que en tota la primera. La lluita ara al mig del camp, intentava emportar-se la pilota Ivan, ho acaba fent Sufian per part del Móra d'Ebre. No ha pogut superar el seu defensor, la pilota directament al servei de banda és Dani, ja que està preparat per fer-lo efectiu. Un altre cop per a Sufian, que acaba provocant un altre corne favorable al conjunt visitant, favorable al Móra d'Ebre. Al minut 9 ja d'aquesta segona part, recordem, Santa Bàrbara 1, Móra d'Ebre 0. L'àrbitre que demana que s'aturi el joc, estan tots els jugadors dels dos equips pràcticament concentrats al primer pal de la porteria de Juan José Centelles. Ara sí que ja xiula la pilota cap al segon pal. Ha tocat el travesser, el servei des de la cantonada buscant sorprendre a Juan José Centelles. I ara servei de porta favorable al Santa Bàrbara. Està en llarg per a que la baixi Cristian Aras, el controla amb el pit que no ha estat bo, se l'acabava emportant Dani, normalment l'àrbitre que ha xiulat la falta favorable al Móra d'Ebre i a la juga al conjunt visitant la centrada a l'interior de l'àrea, Sufian qui la lluitava, no ha aconseguit rematar, la pilota refusada i surt molt atent ara Juan José Centelles per atrapar la pilota, diu als companys que marxin cap a dalt i servirà un altre cop en llarg perquè la torni a baixar Cristian Arasa. És precisament ara qui controla la pilota, no pot superar el seu defensor. Ramon és qui se l'emporta per aquesta banda dreta, l'acaba recuperant el conjunt visitant. El conjunt local és Saúl amb l'obertura a la banda dreta cap a la incorporació de Callao, que pot fer la centrada al segon pal, compte que està sol Cristian Arasa, la penjada a l'interior de l'àrea que no ha trobat rematador, primera aproximació clara del Santa Bàrbara en aquesta segona part, quan Cristian veurà la primera targeta groga del conjunt local per una agafada a la jugada anterior, és la tercera targeta groga que veu el davanter del Santa Bàrbara en aquesta temporada. Intenta sortir ara des del darrere amb la pilota controlada el Móra d'Ebre. Finalment serà Òscar qui l'envia directament a dalt. El refús de la defensa el recollirà un altre cop Cristian, que en aquesta segona part sí que està entrant molt, molt més en joc. Sí, sí, sí. És un jugador, no cal dir, molt, molt important per a nosaltres. Ha sigut un fitxatge que hem pogut fer enguany i que, per tant, que participi Cristian sempre és una molt bona notícia per al Santa. Hi ha hagut ara falta sobre Fèlix, falta d'Amador totalment
involuntària sobre el migcampista del Móra d'Ebre. S'han fet mal els dos jugadors en aquesta pilota dividida al minut 12 d'aquesta segona part amb el Santa Bàrbara 1, Móra d'Ebre 0 aquí al Canal Terres de l'Ebre en un nou partit de la jornada, en aquest cas la 11a d'aquest grup 1 de la tercera catalana. Era el propi porter del Móra d'Ebre, Òscar Nogales, qui pengi la pilota directament a l'interior de l'àrea. Passada per baix, s'ha equivocat aquí amb la centrada, tot i així la pilota que li pot caure al conjunt visitant. Ha protegit molt bé ara Ivan Vallès, pilota directament a fora, un nou servei favorable al Santa Bàrbara. El partit ara que s'ha calmat una mica després dels primers 5-10 minuts d'aquesta segona part. Sí, sí, ha començat a tota pastilla i la veritat que ara està una mica més calmat, també més interrupcions, en faltes, en jugades, però bueno, veig que hem sortit en una altra actitud i això doncs és positiu, vull dir, és positiu. Perquè el Móra cada cop s'està fent més amb el control del partit, el Santa Bàrbara doncs, que intenta sortir a la contra, però això al final ho pots acabar pagant perquè pràcticament ara el Santa Bàrbara no fa dos o tres passes seguits i el Móra d'Ebre està aprofitant per plantar-se al camp contrari. Sí, no cal dir que l'Olímpic és un superequip i que per tant en les instruccions del míster a la mitja part i en la lesió del seu número 6 estan fent un futbol més directe. Ara el remat de Sufián i el gol de l'empat. El gol de l'empat del Móra d'Ebre. Pilota morta que controla Sufián a l'exterior de l'àrea, el remat amb l'esquerra, l'empat del Móra d'Ebre, gol de Sufián que fa el seu 5è gol de la temporada, gol de Sufián que fa el seu 6è gol de la temporada, empat al Móra d'Ebre al quart d'hora d'aquesta segona part. Sí, sí, un gran gol. És un home que si li deixes distància l'ha controlat d'esquena a porteria, mig s'ha girat i l'ha empalmat i l'ha ficat a la vora del poste. Un gran gol. I evidentment potser no hem estat prou atents en defensa, però un gran gol. Un remat boníssim des de la frontal de l'àrea, imparable per a Juan José Centelles. Sí, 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 com bé ha dit, el control ha pogut girar-se ràpid en l'esquerra, i té una molt bona esquerra, i era imparable, imparable, la veritat que molt bona jugada. Ja estàvem en uns minuts que crec que ens ho mereixíem, i bueno, hem de seguir, no parar ara. I el Santa Bàrbara ara que ha de fer el més difícil que sobreposar-se en aquest gol, en un inici de la segona part, doncs, que està veient com està sent dominat. Sí. Tal com ja he dit al principi de la segona part, per guanyar aquest partit calia fer o caldrà fer més d'un gol si es vol guanyar. Veurem si no li perdem la cara a la intensitat i evidentment ja he vist que els jugadors de l'Olímpic quan han empatat han anat corrents a buscar la pilota perquè evidentment han vingut a guanyar aquí, però veurem si el Santa és capaç de refer-se del tema del cop anímic que suposa l'empat i bueno, veurem, el partit serà llarg i veurem el que passa. Un gran partit avui. Hi ha falta ara favorable al Santa Bàrbara. És Genís qui està preparat per penjar-la directament a l'interior de l'àrea d'Òscar. La centrada cap al punt de penal, el remat de Saúl d'Ivan Arasa, el remat d'Ivan Arasa al pal de la porteria d'Òscar Nogales. Ha tingut aquí el segon, el Santa Bàrbara, oportunitat claríssima per al conjunt planer per avançar-se un altre cop al marcador. No sé si crec que ha tocat potser la pilota Juan José i l'ha desviat al pal, però oportunitat claríssima. Sí, sí, bueno, la desvia algú i va al pal. La veritat que el Santa Bàrbara se nota que les jugades a pilota parada les té treballades perquè ens està causant molts problemes a qualsevol córner, falta, banda, i això és també és mèrit de l'entrenador, no? Bueno, portem 3 jornades consecutives fent molts de pals, portem més pals que gols, i la veritat és que no hi ha llàstima un partit tan igualat que vagi el pal i que no hagi entrat, i crec que l'ha tocat callau a l'últim moment. Insistixo, portem més pals que gols, i això és una miqueta de mala sort que estem tenint. Un altre cop el Santa Bàrbara aquí ho intenta per aquella banda dreta, la sentada al segon pal, buscant
Amador, que no troba el rematador, l'acabarà traient finalment el Móra d'Ebre, la pilota que lluitava Sufian, el refús de la defensa un altre cop del conjunt visitant. Veurem qui dels dos aconsegueix baixar la pilota. Finalment hi haurà falta favorable al Móra d'Ebre, que recordem ha empatat el partit tot just fa 3 minuts. Sufian ha marcat des de la frontal de l'àrea un gol espectacular amb un xut creuat amb la seva cama esquerra i ha fet així el seu 6è gol de la temporada al Municipal de Santa Bàrbara. Minut 18 d'aquesta segona part, Santa Bàrbara 1, Móra d'Ebre 1. La centrada ara molt passada, l'atraparà sense problemes Juan José Centelles, que busca la passada en llarg buscant Amador. No hi arribarà el davanter del Santa Bàrbara, tampoc ho ha pogut fer Callao. Finalment és Cristian Arasa qui la baixa, se l'emporta va Fèlix, la lluita al mig camp com té aquesta pèrdua, l'agafada de la samarreta, l'obertura per a Arnau, s'ha d'interior buscant un altre cop la incorporació de Ramon, la seva centrada que ha tocat amb el defensor, i ara és qui és el Santa Bàrbara que intenta sortir de la contra amb la passada en llarg cap a Amador. Estava en fora de joc el màxim golejador del Santa Bàrbara, el Móra que recupera la pilota, hem tornat a entrar en uns minuts frenètics, ja hem començat la segona part d'anada i vinguda, s'ha calmat i ara a raó del gol de l'empat del Móra, els dos equips doncs, que busquen el gol amb més insistència. Sí, el partit està molt competit i queda clar que, insistís, el Móra no tenia el seu número 6 migcampista, ara juga més directe i s'ha adaptat ja a l'espai del terreny de joc i ara això ja és un partit a cara o creu i veurem finalment qui és capaç de fer el segon gol, veurem. Ja canviarà a les files del Móra d'Ebre, el segon canvi del conjunt visitant. Recordem que Sergi ha estat retirat a la primera part per lesió. Des d'aquí crec que entra al terreny de joc el dorsal número 9, Adrià Balcells, corregeix-me si m'equivoco, sí, Andreu. Sí, és correcte, és correcte. Adrià Balcells, qui ha entrat al terreny de joc, ja ha marxat, i Manol. Sí, bueno, i Manol a la mitja part s'ha ressentit d'una petita lesió, l'han estat tractant, però bé que no s'ha trobat a gust ja al començament ja de la segona part i millor prevenir. Sí, però tot i així, baixa molt, molt important també per al Móra d'Ebre. Sí, perquè és un jugador importantíssim, però bueno, per això estan los restos de jugadors, no?, per intentar suplir quan passen aquestes coses. Ara falta favorable al Móra d'Ebre, hi ha falta sobre Sufian, estava preparat el mateix Sufian, l'autor del gol de l'empat, per servir-la. Finalment marxa, no serà ell qui la xuti. Molt bona oportunitat de nou ara per al conjunt de la Ribera d'Ebre per avançar-se al marcador, la centrada per baix, ha estat refusada, és Fèlix qui la recull a la frontal de l'àrea, el xut molt llunyà, l'atrapa sense problemes Juan José Centelles. S'ha equivocat ara aquí amb la passada, molta precipitació potser en aquestes passades en llarg, està molt, molt sol Amador a dalt i molt difícil de controlar-les davant dels dos centrals del Móra. Sí, queda clar que Amador és un bon referent, però potser no cal tanta precipitació. Una cosa és jugar ràpid i l'altra és jugar precipitat. Vale? Bueno, veig que ha hagut un canvi important pel Móra, tot i així Sofiano, cal dir, és un jugador amb molta presència i que crec que ell sol és suficient com per intentar fer un segon gol per part de l'Olímpic. Esperem que estiguem atents en defensa i pugui aconseguir en alguna contra intentar fer una altra ocasió per poder fer el 2. Recordem que s'ha retirat del terreny de joc el màxim golejador del Móra d'Ebre amb 14 gols i Benó per uns problemes físics. Ha entrat al seu lloc Adrià Balcells, que jugarà el que serà el seu vuitè partit i en els que ha fet un gol. La lluita ara a la zona de la frontal de l'àrea del Santa Bàrbara, la pilota refusada, tindrà una nova oportunitat per penjar la pilota, finalment l'acaba baixant Saúl i el refusa un altre cop directament a fora del Santa Bàrbara, el Móra que cada cop està més situat en camp contrari.
Sí, però també correm molts riscos darrere i en alguna contra aquestes. Jo entenc Juanjo perquè està bé que darrere està en igualtat numèrica amb moltes jugades i intenta treure a bote pronto ràpid per a veure si agafa una contra, però bueno, com deia company, és una mica precipitat a vegades perquè una ho intentes dos, però ja quan intentes tres... Però bueno, és un risc, estem corrent també riscos. També dic que Adrià tornava avui després d'una lesió, que ha estat tres setmanes lesionat, i bueno, també és bo recuperar-lo, a veure... Combinació ara que intenta el conjunt local per aquella banda esquerra és Cristian Arasa, que intenta en marxa de dos finalment sí que ho aconseguirà. La seva passada això sí que no ha estat bona, marxarà directament a fora. És Dani, i aquí el fa efectiu. Passada enrere, que per a que la jugui Quim. Passada en llarg del central del Móra d'Ebre buscant la pentinada de Sufian, compte que ho ha aconseguit. Això sí, no trobarà cap company, la lluitava Arnau, la pilota que ha marxat directament a fora, refusada pel propi Arnau, hi haurà servei de banda favorable ara al Santa Bàrbara. La lluita ara d'Amada un altre cop amb els centrals, ha guanyat la pilota, el Santa Bàrbara que manté la possessió quan arribem ja pràcticament al minut 25 d'aquesta segona part, minut 70 de partit. Recordem, Santa Bàrbara 1 s'ha avançat al marcador amb un gol de Genís al minut 15 de la primera part, empatat per part del Móra d'Ebre Sufian al quart d'hora d'aquesta segona. Escallau ara aquí, lluita la pilota per aquella banda esquerra, finalment l'aconsegueix traure el Móra d'Ebre, la pilota dividida al mig del camp, l'acabarà baixant el conjunt visitant, compta un altre cop el refús que se'l pot emportar Callau. Intenta l'1 contra 1 ara a l'extrem del Santa Bàrbara, està envoltat de dos homes, no pot superar el seu defensor, reclamen una falta sobre Callau, l'àrbitre que no ho considera així, i ara està Dani molt, qui molt esportivament ha enviat la pilota a fora perquè sigui atès un Callau que la primera part l'hem nombrat molt i en aquesta segona part pràcticament és la primera jugada que diem el seu nom i el Santa Bàrbara això ho està anotant. Sí, el que passa que jo sempre dic que els davanters depenen molt del tema del migcamp. Si el migcamp és capaç de nutrir futbol i d'obrir bandes, els davanters intervenen més. Aquesta segona part, l'Olímpic, jo penso que està sent superior en intensitat, però tot i així el Santa no li perd la cara i estem a punt d'entrar doncs, als últims 20 minuts i definitius d'aquest partit. Veurem. Perquè ara no sabem molt bé si ens hem de tancar o si hem d'anar pel segon gol. Veurem, en principi, per mi, no vull dir que l'empat sigui bo, però almenys estic content perquè l'equip ha competit i estem competint a un súper com és l'Olímpic. I dic que allà no entra en joc perquè penso que el mig camp no és capaç de controlar més el joc i d'obrir més en banda. Si féssim això, segur que Callau o que Cristian els nombraríem una mica més. Que hem dit a la primera part que el Santa Bàrbara, doncs, al mig del camp s'estava segurament imposant, estava guanyant les segones pilotes, ara el Móra d'Ebre que ha fet un pas endavant. Aquestes segones jugades que se les emporten els jugadors del conjunt visitant i que està vist que en pràcticament tota la segona part a camp contrari. Bueno, jo crec que ara a la segona part les línies estan més juntes, l'equip està més agrupat, per això pots anar a la disputa de segones jugades. Com dius, estem més a camp contrari, hi ha més accions. Però bueno, no hem de perdre-li en cap moment la cara al partit perquè el Santa Bàrbara en qualsevol jugada a la contra te pot agafar perquè té gent dalt bona que sap jugar en aquestes situacions i nosaltres hem de nedar però hem de saber guardar roba, si no malament. Tot això quan arribem al minut ja 71 de partit, ja està la pilota un altre cop en joc, hi haurà falta per unes mans del Santa Bàrbara, falta favorable al Móra d'Ebre, veurem si intenta jugar amb curt o penja la pilota a l'interior de l'àrea quan sembla que així serà. La centrada cap al segon pal, el refús de la defensa se l'acabarà quedant Ramon, el xut de Ramon que ha estat refusat per Agustí Martí. Pilota que li cau un altre cop als dominis del conjunt visitant i a la juga Quim. El capità del Móra que l'envia directament a dalt buscant a Ramon, aconsegueix controlar la pilota envoltat de tres homes del Santa Bàrbara. La passada enrere ara molt bona
cap a Dani. La centrada a la frontal de l'àrea l'acaba refusant el Santa Bàrbara, que ara no troba la forma de sortir del darrere amb la pilota controlada. A baixar a Amado, molt bé cap a Cristian. La passada de Cristian buscant un altre cop el davanter del Santa Bàrbara. S'acaben portant la pilota, compte que pot hi haure perill. És Callao a la banda dreta, el xut de Callao, fora! Ha tingut aquí el segon. El Santa Bàrbara reclama córner l'extrem del conjunt planer. En tot cas, l'àrbitre que no ho ha considerat així. Semblava que l'havia fregat amb els dits. Òscar Nogales, ha tingut aquí una molt bona oportunitat el Santa Bàrbara al minut 25 pràcticament d'aquesta segona part. Pilota recuperada, sortida a la contra, la passada per Callao, el xut de Callao que ha marxat per sobre del travesser. Sí, sí, la veritat que jugava molt perillosa, com ara també jo crec que ha hagut una falta molt clara, però... jugava molt perillosa perquè és el que diem, a les contres hem d'anar cuidado de saber tancar darrere perquè una pèrdua ens ha generat una ocasió de gol clara. Sí, llàstima que allà ho busca molt bé tirar-li per dalt al porter. Crec que el porter la toca, l'envia a córner i l'àrbit pues, bueno, no ho ha vist. Però una ocasió més i és una llàstima no concretar aquestes ocasions en gol. Sufian ara qui l'intentava controlar, s'acaba emportant la pilota... Ramon, la passada cap a Adrià, que toca pràcticament la seva pila. Primera pilota des de cantat al terreny de joc. Compte que buscava un altre cop la incorporació d'Adrià. El refús, finalment, de la defensa del Santa Bàrbara s'acaba emportant la pilota. Fèlix a la zona de mitjos. Obertura ara cap a la banda esquerra. És boníssima. Compte que pot arribar a la centrada. Acaba cap al segon pal perquè la baixi Ramon. Buscava Adrià, que no... ha trobat el remat un altre cop Fèlix amb l'obertura cap a la banda esquerra. La centrada per al terra compte a Sufian. El remat finalment al segon pal i l'aturada de Centelles. Ocasió un altre cop clara per al Móra d'Ebre per avançar-se al marcador. Ocasió ara d'Arnau. El seu remat ha sortit molt centrat i l'ha trobat sense problemes Juan José Centelles. Sí, sí, evidentment l'Olímpic apreta molt, juga bé, està obrint a bandes i ens està generant molt de perill i el partit realment ara està molt tens perquè venen els minuts decisius per a veure qui s'emporta els tres punts. Hi ha hagut ara falta sobre un jugador del Santa Bàrbara i serà Dani qui vegi la segona targeta groga d'aquesta segona part, la primera per a un jugador del Móra d'Ebre. Arnau. Àlex, perdona, Àlex. Àlex ha estat... La targeta ha sigut per Àlex, sí. Per Àlex, així doncs, targeta per Àlex i no per Dani. I ara qui tindrà l'oportunitat d'avançar-se al marcador serà el Santa Bàrbara, com hem vist en la jugada anterior, un xut molt perillós del Móra. Entrem ja als minuts decisius, entrem ja a l'últim quart d'hora de partit. El xut directe a porteria, l'ha atrapat sense problemes. Òscar, que busca ja la passada en llarg perquè la intenti baixar Sufian, intenta controlar-la. Finalment sortirà Juan José Centelles sense problemes per atrapar la pilota i enviar-la directament un altre cop a dalt. És Amador qui finalment qui se l'acaba emportant. Hi ha hagut falta sobre el davanter del Santa Bàrbara i una nova targeta per al conjunt visitant, una nova targeta per a un jugador del Móra d'Ebre, ara sí que ha estat Dani. Vist tot just fa dos o tres jugades seguides del Móra on Fèlix podia rebre, girar al mig del camp i això li ha permès arribar amb claritat amb dos o tres centrades molt bones del Móra d'Ebre i el remat final d'Arnau que ha acabat atrapant Juan José Centelles però ha tingut el segon allí el Móra.
Sí, hem hagut un moment que hem apretat, hem sabut donar-li la pausa per obrir a banda i arribar, però mira, ara tenim aquí una falda perillosa. On té el xut de Genís, la pilota al travesser, el gol que acaba sent anul·lat per fora de joc, un altre xut espectacular de falta de Genís des de molt, molt lluny, la pilota que ha anat al travesser, ha acabat entrant a la porteria, però la segona jugada estava anul·lada per fora de joc, des d'aquí la veritat és que no es pot veure si el jugador del Santa Bàrbara, que tampoc hem vist qui ha estat, qui ha rematat, estava en fora de joc o no. En tot cas, el primer xut de la falta de Genís és espectacular i des de molt, molt lluny. Sí, no ho podem veure, aquesta jugada es va produir també la setmana passada, un altre xut al travesser, i que bueno, semblava com un gol fantasma, però evidentment d'aquí no podem dir res, i si l'àrbit no ho veu, no podem dir absolutament res. Mala sort, este Santa, que insistixo, estem fent més pals cada partit que no pas gols. Quina llàstima que no hagi entrat aquesta pilota, i més al minut quasi 80 de partit, llàstima. És el segon pal que fa el conjunt local, al minut ja 78 de partit. Ara el conjunt visitant qui s'acaba emportant la pilota per aquella banda esquerra, la passada no ha estat bona, hi haurà ara canvi també a les files del conjunt local, canvi a les files del Santa Bàrbara, marxa del terreny de joc amb el dorsal número 16, Genís, i entra Marc Miró amb el dorsal número 2, un Marc que fins ara havia estat titular en els 10 partits. Sí, ja he comentat al principi que era un canvi tàctic del dia d'avui, que he vist que s'ha ficat Jordi Roda a la seva posició natural de Marc. Suposo que part del que ha buscat és tindre homes més veterans en defensa, sabent del potencial ofensiu que té l'Olímpic. Però bé, tornem una mica a les posicions naturals. Marc a la dreta i Jordi Roda, que és un surt donato per banda esquerra. I el Mora, que estàvem comentant, que s'estava fent amb el domini del partit, però el Santa Bàrbara, que no li perd la cara, ja ha tingut ja les seves dos, tres opcions claríssimes també per avançar-se al marcador. Sí, una altra vegada pilota parada, una altra vegada perill constant, cada pilota parada tremolem, perquè d'allò, la jugada, pues, clar, des d'aquí la pilota al pal, després ja no la veiem més, no sabem, no podem valorar nosaltres si és fora de joc, no és fora de joc, si entra o no entra, perquè des de la nostra posició és difícil. Però bueno, el que sí que està clar és que pilota parada estan creant molt perill. Arribem ja al minut 80 de partit aquí al municipal de Santa Bàrbara, aquí al Canal Terres de l'Ebre, en un nou partit de la jornada, en el resultat d'1-1, Santa Bàrbara 1, Móra d'Ebre 1, últims 10 minuts de partit, tot per decidir aquí el municipal de Santa Bàrbara. És Alexandre qui farà ara servei de banda buscant la pilota centrada al primer pal, no ha trobat rematador, l'ha atrapat Juan José Centelles un altre cop sense problema, que busca la passada en llarg cap a Amador, no hi arribarà el davanter del Santa Bàrbara. És Dani qui farà efectiu el servei des de la banda. I ha xulat ara mal secat, una jugada que no sol veure. No sé si ha sigut mal secat o que s'ha avançat molt segurament a l'hora de fer efectiu el servei des de la banda. En tot cas, pilota que recupera el Santa Bàrbara i pilota centrada al primer pal, com té la pilota a l'interior de l'àrea, el intent de xilena d'aquí, de Cristian Arasa, que no ha aconseguit rematar bé, pilota directament a fora, servei de porteria favorable al Móra d'Ebre. És Alexandre qui la intentava guanyar al mig del camp, pilota que s'acaba emportant Ivan Vallès, s'ha equivocat amb la passada ara aquí el mig centre, i ve Sufian des de segona línia per emportar-se-la aquesta pilota, la passada en llarg cap a Adrià, massa llarga directament a fora, potser amb molta precipitació, moltes ganes dels dos equips d'arribar ràpid a porta ara. Sí, sí, ja estem als minuts importants, als minuts finals, i evidentment els equips tenen temor també de perdre la pilota, i el que busquen és jugar molt directe per evitar cap pèrdua al mig del camp i segones jugades. I bé, veurem qui serà capaç d'intentar marcar al final, veurem. Sí, ara estem en aquells minuts que ningú vol cometre errors, que tot es busca bastant directe, però però bueno, a veure com va, ara són els minuts dels nervis. L'Amador qui s'emporta la pilota aquella per la banda dreta, compte amb l'1 contra 1 que pot superar el seu defensor, la centrada refusada, hi haurà servei de banda favorable al conjunt local, és Marc Miroia qui està preparat per fer-lo efectiu, un Marc que ha entrat al terreny de joc tot just fa
uns minuts en substitució de Genís. Centrada cap al primer pal, el refús de Fèlix, que no és bo, finalment sí que l'acaba traient amb el cap. És Jordi Roda qui la intentava posar un altre cop a l'interior de l'àrea, l'acaba atrapant sense problemes. No Gales, i la seva passada un altre cop, exactament jugada calcada, la que hem vist tot just fa dos minuts, que acaba igual, la pilota directament a fora, servei de porteria per a Juan José Centelles. Ara entrarà Pau. Hi haurà un nou canvi a les files del Santa Bàrbara. Sí, ara entra Pau per un cansat Callau, i és un canvi, bueno, un canvi natural, són dos puntes en característiques semblants. Entra Pau Muñoz amb el dorsal número 7, substituint a Callau, com molt bé ha dit Ernesto Cid. Servei de porteria ara en llarg, la buscava un altre cop Amador, la pilota dividida, veurem qui aconsegueix baixar-la, finalment és Saúl qui l'envia a la dreta, la pilota refusada un altre cop amb el defensor, ha estat Pau el recent incorporat qui buscava la centrada, servei de banda un altre cop favorable al Santa Bàrbara, que buscarà penjar de nou la pilota a l'interior de l'àrea del Móra d'Ebre, quan arribem ja pràcticament al minut 85 de partit, Santa Bàrbara 1, Móra d'Ebre 1. La jugada ara amb curt perquè la baixi Pau, li tornava la pilota a Marc, la centrada refusada directament a fora, un altre servei de banda. On té ara el remat des de la frontal que intentava Saúl, la pilota refusada en un defensor, hi haurà córner favorable al conjunt local al minut 84 ja de partit, un Santa Bàrbara que en els últims minuts s'ha tret de sobre la pressió del Móra d'Ebre i està arribant més a la porteria. Sí, independentment del marcador final, jo repeteixo que estic molt content avui en l'actitud de tots, l'actitud de l'equip ha sigut la que té que ser, que és estar molt concentrat, molt intens, i estem intentant, fins a l'últim segon, intentar fer el segon gol. La jugada d'estratègia, la pilota a la frontal de l'àrea. Ui, mare meva, quin golaç! Golaç, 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 golaç! Golaç d'Ivan Vallès, al minut 85 de partit. S'avança de nou el Santa Bàrbara. Jugada d'estratègia des del servei de córner, la passada enrere a la frontal de l'àrea buscant a Ivan Vallès, que ha encantat un xut espectacular per situar el 2-1 aquí al municipal de Santa Bàrbara. Santa Bàrbara 2, golaç d'Ivan Vallès, Olímpic Móra d'Ebre 1. Bueno, una altra vegada jugada d'estratègia i és que ha sigut la tònica de tot el partit, jugada d'estratègia, ocasió de gol, jugada d'estratègia, gol, és bueno. No hem estat fins defensant les jugades d'estratègia, la veritat, vull dir, perquè quan te'n fan 3 o 4, vale, però potser n'han fet 10. Autèntic golaç com ha engaltat aquesta pilota Ivan Vallès des de la frontal. La veritat és que la jugada que no era gens fàcil. No, i veus que Ivan Vallès també ha tingut una falta, si recordeu, que també l'ha xutat molt bé. I és un jugador que té molt de xut, jo crec que li falta una mica més d'autoestima i confiar en el seu xut. I dieu-me, per favor, ja que és un minut 92, que pita el final i donem els 3 punts a casa, perquè la veritat és que estem patint com no està mai. Doncs sí, perquè arribem ja al minut 86 de partit, s'acaba d'avançar el marcador el Santa Bàrbara amb un golaç d'Ivan Vallès després de la sortida d'un córner amb un xut espectacular des de la frontal que pràcticament Òscar Nogales només ha pogut veure com entrava la seva porteria. La pilota ara dividida, se l'acaba quedant i precisament Ivan Vallès busquen l'obertura a la banda esquerra perquè la baixi Cristian Arasa. El retall de Cristian, la passada enrere buscant a Jordi que busca el canvi d'orientació. Un altre cop ara Santa Bàrbara, qui s'acaba emportant la pilota a la centrada, que buscava Amado totalment sol, l'ha pogut treure el Móra, que pot sortir ara a la contra. El retall de Ramon, li hauran de fer falta, finalment així és, falta d'Ivan Vallès sobre Ramon, veurà la targeta groga el jugador del Santa Bàrbara, el Ramon, la petita pica baralla entre
jugadors dels dos equips s'han de tranquil·litzar. Estem ja al minut 87, als minuts decisius de partit. Veurem com acaba la jugada. El que segur és que Ivan Vallès veurà la groga per la falta, una agarrada al mig del camp quan Ramon sortia amb conducció. I veurem si després l'àrbitre n'ensenya alguna més. En principi una groga per cadascú i la cosa que quedi aquí. Sí, bueno, aquí crec que és una falta que ha de fer i a més tampoc l'agafa. Pitjor hauria sigut una patada, la veritat, és que l'agafa i Ramon aquí s'equivoca perquè estem al minut 88, estem perdent i ella ha d'agafar la pilota i anar per la falta, no provoca tot això. Sí, tocava fer falta i evidentment és millor agarrar que pegar una patada, però evidentment ara hi ha molta tensió, els cors van als 140 pulsacions i és normal que hi hagi una certa picabaralla quan el partit ha sigut un partit molt noble i molt esportista. Però està tot molt ajustat i comprenc que puguin hi haure nervis per part dels jugadors. No recordem tampoc ni una sola patada en tot el partit, un partit molt, molt, molt net. Ara que s'ha enfosquit una mica per aquesta jugada, en tot cas, una falta molt clara i una targeta també molt clara per aturar una contra amb una agafada. La jugada que quedarà aquí, ha vist la targeta groga Ivan Vallès per la falta i també l'ha vist Ramon per la reacció al minut ja 89 de partit i això aquí afavoreix més el Santa Bàrbara en un Mora que havia fet una gran segona part i ha vist com se li han amassat el marcador. Sí, la veritat és que ara passin minuts no afavoreix gens a nosaltres, però bueno, hem de buscar l'empat com sigui. Jo crec que a més per com ha anat el partit crec que potser seria el més just. Ara l'oportunitat, el Mora d'Ebre està preparat, Sufian amb la seva cama esquerra, l'autor del gol de l'empat. Finalment serà un altre jugador, la pilota refusada contra la barrera, com té la sortida de Centelles, que ha topat amb un jugador del Santa Bàrbara. Hi haurà corne favorable al Mora d'Ebre, minut ja 89 de partit. La centrada al segon pal que no trobarà el rematador, marxa directament a fora. Ara el Santa Bàrbara que ha d'intentar que passin el menys coses possibles i el Mora d'Ebre ara sí a la desesperada en busca de l'empat. Sí, suposo que ara Parra, que és un astuto, crec jo que farà algun canvi per intentar matar el partit i evidentment el que tenim ganes és que pita el final i insistixo que estic molt content en l'actitud de la plantilla, de com ha enfocat el partit d'avui. Érem sabedors del potencial del rival i crec que la concentració en l'equip ha estat màxima. Sí, efectivament veig que es fa algun canvi per intentar matar el partit d'una vegada. Entrarà al terreny de joc amb el dorsal número 15, Ferran Josep Cid, que jugarà el seu segon partit de la temporada i marxa amb el dorsal número 8, Ivan Arasa. Sí, ens alegrem de l'entrada de Ferran, un jugador que ha estat més d'un any aturat per culpa d'una lesió que va patir el camp del Mora la Nova, que va haver una rotura de menís i de lligaments creuats, i per tant ens alegrem molt de la incorporació de Ferran a l'equip. La pilota ara que li arriba als peus d'Òscar Nogales, que la buscarà enviar directament a l'àrea del Santa Bàrbara, al minut ja 91 de partit, la sortida de Juan José Centelles, el refús, com té que li cau la pilota al jugador del Mora, xut des de la frontal i l'aturada ara aquí, Salvador Juan José Centelles, amb aquesta aturada evitant el gol de l'empat del Mora d'Ebre, molt bona ocasió, nova ocasió del Mora d'Ebre, que en aquesta segona part segurament s'està mereixent algun gol més, en tot cas que no l'ha aconseguit, ha estat el Santa Bàrbara qui s'ha avançat, recordem Santa Bàrbara 2, Mora d'Ebre 1, l'ha tingut aquí el conjunt visitant. Sí, un rebuig i, bueno, una altra vegada ha fotut un parador. Però, bueno, la tònica del partit ha sigut això, anar desvingudes, llàstima. A veure el que acaba d'afegir l'àrbit, que jo suposo que serà un minutet més, a veure si en podem tindre alguna, i si no, doncs, bueno, a seguir treballant. Estem ja al minut 92. Juan José Centelles que envia la pilota directament a la zona de mitjos. Se l'acabarà emportant Fèlix. La passada en llarg que no trobarà cap jugador del Mora. El refús tot i així de la defensa del Santa Bàrbara que no ha estat bo. Tindrà una nova oportunitat el Mora
penja la pilota amb aquest servei de banda, plata per Sufyan. Busca el retall, el jugador com té la centrada, és boníssima, el cop de cap, que no ha estat bo, la pilota que l'acabarà traient un altre cop el Santa Bàrbara, patint en aquests últims minuts. Sí, sí, minuts d'infart, perquè evidentment l'Olímpic té molt de potencial, ja dic, té Sufyan, que té molta presència, i se farà molt llarg, i espero que siguéssim capaços d'aguantar este marcador del 2-1. Un altre cop la pilota per Sufyan, envoltat de dos homes, ara no pot superar el seu defensor, la pilota refusada a la zona de mitjos, com que han llançat una altra pilota al terreny de joc, el refús finalment de la defensa del Santa Bàrbara. S'acaba emportant la pilota Fèlix un altre cop i nova oportunitat del Mora. Ja penja la pilota en llarg buscant el salt d'Arnau. Reclamen una falta sobre el jugador del Mora. L'àrbitre finalment que acaba considerant que ha estat el jugador visitant qui ha comès la falta. Han quedat els dos jugadors estesos al terra, el partit que pràcticament està morint, que pot acabar en aquesta jugada, a minut ja 93 de partit, Santa Bàrbara 2, Móra d'Ebre 1. Hi ha també una nova targeta groga, sembla que és per a Ram, no, per a Anguera. Per a Àlex. Jo crec que l'àrbit aquí, la veritat és que trau una targeta, una pilota dividida, pot pitar falta, però expulsar un jugador al minut 93 o 94... El que t'anava a dir... No. És el que t'anava a dir, perquè dic, Àlex ja en té una, doncs sí, marxa expulsat. Des d'aquí la veritat és que no he vist ni la jugada, no sé si ha estat per la falta, per protestar. En tot cas, Àlex que marxa expulsat, el Mora que es queda en un home menys, al minut 94 de partit. Com deia aquí Andreu, pot ser una jugada una mica discutible, expulsar un jugador per aquí, des d'aquí la veritat és que tampoc no hem pogut veure què ha fet. No, la veritat és que, a veure, si és falta, és falta, però és una falta al córner contrari en un minut 94, que és una jugada dividida, que no és allò una patada, que i ensenyes una targeta quan un jugador que en té una, no ho sé, trobo molt... Bueno, no per avui, sinó pels futurs partits. Ha hagut fora ara el joc de Cristian, que compta que també té una targeta groga, el partit que s'escalfa. Falta favorable fora de joc en aquest cas de Cristian. Servirà la pilota Òscar Nogales a l'interior de l'àrea ja al minut 95. Tot això que el que fa és escalfar més l'ambient, escalfar més els jugadors dels dos equips. La pilota centrada, reclamen una falta, la pilota morta a l'interior de l'àrea i penal. L'àrbitre que ha xiulat penal, un jugador de Santa Bàrbara que sembla que ha agafat la pilota amb les mans, semblava que havia xiulat l'àrbitre, no havia estat així. El jugador del Santa Bàrbara no hem pogut veure qui era que ha agafat la pilota amb les mans pensant-se que estava el joc aturat. No ho puc creure. I l'àrbitre, doncs, que clar, agafa la pilota amb les mans, penal, clar, i el Mora que tindrà l'oportunitat d'empatar el partit al minut 95, pràcticament 96, jugada còmica del partit i segurament pràcticament de la Lliga. Sí, no m'ho puc creure. Jo veig una falta al porter, una falta, l'àrbit no pita, el jugador també sembla que ha vist aquesta falta i d'una forma molt innocent i que no m'ho puc creure, agafa la pilota en les mans i, clar, pita penal. Sí, jo també crec que és falta al porter, però, clar, el jugador no pot interpretar que és falta i d'això, perquè ens hem quedat tots parats de que ha agafat la pilota amb la mà. En tot cas, doncs, si l'àrbitre no pita, el que has de fer és enviar la pilota cap a dalt, refusar-la. Aquí ha dit, sol, ha dit, escolta, no sé si ha escoltat algun xiulet, si s'ha pensat que l'àrbitre ja havia pitat. En tot cas, que agafa la pilota amb la penal. Claríssim, més discutible ja és la jugada anterior amb una possible falta sobre Juan José Centelles quan intentava atrapar la pilota. En tot cas, el que compta és que l'àrbitre ha xiulat penal, que estem al minut 96 del municipal de Santa Bàrbara, un Santa Bàrbara que guanyava 2-1 i tindrà una oportunitat immillorable el conjunt de la Ribera d'Ebre per situar al minut el resultat del 2-2. Que ha tingut de tot, eh? Sí. Ha tingut de tot. Ja parla molt, Juanjo, eh?
Ramon, xutarà Ramon el penal. Cosa que Juanjo, és molt Juanjo, eh? S'ha preparat Ramon per xutar el penal en busca del seu segon gol de la temporada. Va Ramon amb la cama dreta. Ui, l'aturada de Juan José Centelles i el partit que s'acaba, els jugadors del Santa Bàrbara que es tornen bojos celebrant-ho. S'abracen també els jugadors dels dos equips, abraçada de tot el Santa Bàrbara a Juan José Centelles, que li acaba de donar 3 punts. Tres punts importantíssims al conjunt local. Victòria importantíssima del Santa Bàrbara per 2-1 davant del Móra d'Ebre. Victòria importantíssima del conjunt de la Plana després de 3 derrotes i un empat. I per contra el Móra d'Ebre, doncs, que venia d'una ratxa espectacular, es quedarà amb 17 punts i suma el que seria la seva quarta derrota de la temporada. El Santa Bàrbara que suma la seva 6a victòria de la temporada en un partit disputadíssim, en uns minuts finals autènticament bojos. Ha marcat al 85 Ivan un golàs des de la frontal de l'àrea i en uns minuts finals, com diem, de locura, amb un penal còmic i l'aturada de Juan José Centelles. Partit, tot i així, disputadíssim. Sí, jo tindria que fer un resum global del partit, dir-vos que crec que l'empat possiblement hagués estat l'estat el marcador just, però evidentment tenim un Juanjo superestel·lar. Jo diria que de cada 5 penals ne para 3 o 4, i això és una garantia. Molt content per l'actitud dels jugadors, felicitar l'Olímpic i el company que estem comentant el partit per la plantilla que té, i esperem el partit de tornada tornar-nos a veure i que poguéssim veure un partit com a mínim tan emocionant com el que hem vist avui. I felicito, perdoneu, al nostre míster i a la plantilla per la gran actitud que han tingut avui, i tant de bo que sigui la línia i en canviar la dinàmica del marcador, que és important per a nosaltres. Bueno, doncs sí, felicitats al Santa Bàrbara per la victòria. Estic d'acord de que potser l'empat hagués sigut just. Ha sigut un partit que ha tingut de tot, fins a un final quasi còmic, però bueno, així és el futbol, fins que no pita l'àrbit no s'ha acabat i no res. Pues, també pues, felicitar, com he dit, al Santa Bàrbara, els jugadors nostres que a la segona part han fet una molt bona segona part, molt bona actitud. Jo crec que la primera part ens ha faltat, però segona molt bé. I res, a esperar la setmana següent i a esperar al Santa Bàrbara el partit de tornada. Nosaltres ho deixem aquí amb aquest Santa Bàrbara 2. Móra d'Ebre, ho agraïm la presència tant d'Ernesto Cid, director esportiu del Santa Bàrbara, i d'Andreu Cano, director esportiu del Móra d'Ebre. Anem ara a escoltar les valoracions dels dos entrenadors. Bueno, sabíem que veníem a un camp difícil, davant d'un equip que està molt acostumat a les dimensions del camp. Ens ha costat una mica adaptar-nos, però penso que el partit ha estat igualat, com ha demostrat fins al final, no? Que no s'ha decidit fins al final en un penal a favor. Ha sigut molt intens, ha hagut molt de contacte, és habitual aquí en aquest terreny de joc. Penso que l'Olímpic la primera part podia fer alguna coseta més, la segona crec que ha estat molt millor, ha aconseguit empatar, com tu dius. Anar darrere al marcador és complicat, han fet el més difícil que era empatar, penso que hem tingut alguna ocasió per intentar adelantar-nos al marcador. També sóc conscient que ells les han tingut, perquè és un camp que proporciona qualsevol rebuig, proporciona una ocasió, i la llàstima ha estat doncs, l'última, no? La més clara, un penal a favor que no hem pogut transformar, que era l'empat, i penso que el més just hagués estat un empat. Veníeu de 3 victòries consecutives contra rivals molt complicats de la zona alta de la classificació. Ara és aquesta derrota, el pròxim partit
a casa, què n'esperes? Bueno, veníem d'una dinàmica bona, penso que l'equip ha fet un bon treball avui, crec que ha estat a l'alçada de les circumstàncies, del contacte, com te deia, de la intensitat, i ara el que volem és, doncs, és retornar ràpidament a les victòries, tornar a la bona dinàmica. És un petit accident, però bueno, sabem que aquesta lliga és molt competida, molt complicada, els equips aniran deixant-se punts als camps rivals i a partir d'aquí intentar sumar el màxim possible i res més, intentar tornar a la victòria la setmana següent i passar pàgina d'aquest partit. Crec que ens feia falta perquè portem 3 setmanes ja competint bé, penso jo, perdent els partits i empatant l'últim partit contra l'Amposta ja per mala sort més que per mèrit d'ells i per fallos nostres molt individuals com el penalti d'avui que ha parat la porta l'últim minut, però crec que això és un copet de força per a nosaltres molt important per ficar-nos a la treva. Vau aconseguir 5 victòries seguides, també ara aquest partit pot ser el punt d'inflexió que us faig un altre cop mirar cap a dalt? Sí, esperem que sí, perquè ja veníem en 4 partits seguits a casa, la setmana passada este i 2 més, i esperem guanyar els 4 partits. La setmana passada vam empatar, esperem ara, que això ens dona la força per a fer setmana que ve i l'altra, més que sigui guanyar aquí a casa, fer 3 partits més seguits guanyats. Ha fet una primera part on heu tingut molt bones oportunitats, molt bona, que és el que més destaques de l'equip? Destaco el treball que fem. Nosaltres el que tenim clar és que hem d'anar, passi el que passi, jugar sempre un malament, però som un equip que anem. I crec que s'ha demostrat a la primera part que fallem, però anem. Segones jugades, anem, i això al final dona els resultats. I ja està. I llàstima que no n'hem fet 2 més, perquè haguéssim pogut fer-ne 2 més, però bueno, és el que hi ha. És només esta tarda. Si no, és donar gràcies a tots els pares, mares, familiars que porteu els xiquets amunt i avall. I també, com no, a tots els de Junta i, bueno, molt especialment a Marta, que també m'ha ajudat moltíssim. Bueno, la cantera, finalment, és el cor del club, no? Sense futbol base no hi ha un després. Per sort o per desgràcia, som un equip centenari, un club centenari, i estem lluitant per mantenir el futbol base. I cada vegada és més complicat que els xiquets vulguin jugar a futbol, o xiquets o xiquetes. Però bueno, estem lluitant per això. Avui en dia, el primer equip del Santa Bàrbara, doncs, hi ha uns 14 jugadors que són de la cantera del Santa, d'una plantilla de 20, doncs això és un treball de juntes anteriors, i bueno, és un orgull també, no? Intentem seguir sembrant per a poder arribar a això. I bueno, mantenir el club viu, encara que són èpoques difícils. Bueno, el centenari te dona forces per a seguir endavant i sí, clar, fomentar el futbol base és molt important. Però bé, costa molt perquè bueno, hi ha molta oferta lúdica i els xiquets, cada vegada hi ha menys xiquets que vulguin tirar endavant en el futbol. Lídia Carles, de menor del 15, Javi Albon López, el seu entrenador, Carles. Cardona, amb el número 4, Antonio Braza Pla. Amb el número 5, Marc Andreu Vergara Gaspa. Amb el número 6, Aleix Cortés López. Amb el número 7, Dani Marco Oller. Amb el número 8, Marc Guimerà Cardona. Seguirem amb l'equip alemí. Amb el número 1, Isaac Caballero. Amb el número 8, Axel Martí Pepió. Amb el número 10, Adam Paudai Ayati. Amb el número 12, Joan Casas Sánchez. Amb el número 14, Logan Ferrer Andreu. I amb el número 24, Àlex Martí Cartes. El seu entrenador, David i Jaume. El número 7, Anna Gisbert Foles.